Soy Daniel Arrébola Páez, me llaman el pastor de abelles y llegué al mundo de las abejas por casualística o serendipias, como las cosas importantes en la vida. Mi historia con las abejas es curiosa porque cuando tenía 19 años, unas navidades, quería hacer regalos a la familia, no tenía ni un euro. Casualmente le pregunté a una amiga que estaba en una parada de artesanías si tenía velas de cera de abejas, no sé por qué se me ocurrió eso, y ella me indicó que justo a la esquina había una cerería donde vendían velas de cera de abeja. Entonces, con 19 años empecé a ayudar a mi maltrecha economía haciendo velitas de cera de abeja. A los 23 años me fui a vivir al Priorat, a Poboleda, un pueblecito muy chiquitito, y empecé a gestionar una pequeña finca agrícola de allí y encontré coherente, ya que vivía en el campo y que tenía que darle una funcionalidad a la finca, pues ya que hacía velas de cera de abeja, pues que tuviese abejas. Eso me llevó a comprarme unas colmenas y a buscar abejas vivas y a contactar con el único apicultor del pueblo, el Marino, que le llamaban, un tal Juan Luis, que este hombre, en vez de venderme abejas, pues me acogió como aprendiz. Y entonces estuve de aprendiz rollo medieval como unos 7 años con él. ¿Cómo medieval? Medieval, pues que me llevaba a trabajar ahí todos los días a las 7 de la mañana, a trabajar como un loco, y no cobré nunca, pero aprendí muchísimo. Y aparte eran otras épocas, de hecho era la época antes de la Barroa, y en la que ahí en el Priorat solamente habían 3 clases de año, los buenos, los muy buenos o los malos, y eran cíclicos, entonces cada 3 años tenías una buena cosecha y poco más que eso. Entonces llegó un momento en que tanto mi maestro de abejas como yo nos fuimos cada uno a un camino distinto. Él se fue a Barcelona, yo me fui a Altafulla, y las abejas quedaron abandonadas, el uno por el otro, la casa por barrer, y al cabo de 5 años, cuando volví al colmenar a ver cómo estaban las abejas, de 150 colmenas nos quedaban 4. Entonces ahí había pasado algo y fue la Barroa. Entonces yo en ese momento tuve una pequeña crisis personal mía, en la cual había seguido un camino vital. Ese camino vital me había dejado vacío por dentro y me había visto que me había metido pues en las corrientes sociales, ¿no? de buscar el éxito dentro de la economía, dentro del reconocimiento, bueno, pues lo que pasa, ¿no? Y llegó un momento pues, que me evalué lo que estaba pasando, llegó la crisis, bueno, se anunciaba ya la crisis del 2005, 2006, estas crisis así, y entonces pues eché mano, me quedé mirando y pensé, hasta ahora está viviendo desde lo especulativo, y lo especulativo es lo que hace que la sociedad nos esté llevando al punto que habíamos llegado, ¿no? De que cada vez se estaba esclavizando más a la gente, yo mismo, ¿no? con deudas, y entonces pensé qué es lo que yo podía aportar desde el inicio, desde mi parte. Entonces hago algo de música también, intenté hacer de músico y de apicultor. Volví a reconectar con la apicultura, me informé, empecé a formarme, a ver qué eran los nuevos peligros que había en la apicultura, y bueno, apareció la Barroa, apareció el cambio climático, del cual ya era mínimamente consciente, y contacté con una vertiente de la apicultura que ahora mismo es una de las que más me apasionan, que es la apicultura urbana, o sea, el tema de tener abejas dentro de grandes ciudades o pequeñas ciudades y empezar a trabajarlo. Dentro de este estudio, pues bueno, serendípicamente, como ha sido casi toda mi vida, fui encontrando que las abejas, además, no tan solo me ofrecían una posibilidad de autonomía económica y de trabajar dentro de un contexto en el cual yo me podía sentir totalmente a gusto. O sea, soy una persona que me gusta mucho trabajar sola también. Entonces las abejas me permitían trabajar solo y me permitían trabajar en medio de la naturaleza, en un medio que me volvía a casa de trabajar y estaba a gusto, ¿no? Y eso pues me hizo que me volcase dentro de ellas. Aparte de esto, yo tenía mis pequeñas dudas existenciales de cómo los humanos podíamos afrontar los nuevos retos, y yo como persona, como individuo dentro de este sistema, podía afrontar esos retos, y entonces empecé a observar, tal y como iba avanzando en ese redescubrimiento de la apicultura, empecé a ver cómo las abejas habían sobrevivido a grandes catástrofes medioambientales y habían sobrevivido a grandes desapariciones masivas, extinciones masivas, y que el mecanismo que habían ellas elegido para sobrevivir al último gran cataclismo fue justamente el de olvidar la individualidad y construir una individualidad mucho más grande, que es la colmena. Hace muchos años que soy consciente que mi gran enemigo siempre era el miedo a actuar, el miedo a hacer, el miedo a
a llevar mis sueños adelante, el miedo a pensar que lo que pienso es verdad o no es ninguna tontería, el miedo a desarrollar lo que puedo desarrollar, ¿no? O cualquiera de nosotros. Entonces me fijé que estos animalitos pues venían envueltos dentro de una gran nube de pánico atávico, de miedo irracional, que hacía que la gente decía que hablases de abejas, enseguida abrían los ojos muy grandes y se pensaban que eras un superhéroe porque eras capaz de enfrentarte a esos animales que eran tan agresivos y que picaban tanto. Y entonces me empecé a dar cuenta de que de un principio las abejas me enseñaban a mí mismo, o me enseñaban, no, más bien me obligaban a evitar ese miedo que me podían producir, porque las abejas sí que es cierto que tienen ese mecanismo no tan maligno como se propugna, pero que sí, ellas estimulan y trabajan en base a un miedo que reside en la gente o reside en los animales, y lo que hacen es estimularlo, porque es como funcionan muchos animales, ¿no? Si yo te hago y te asusto y tú ya tienes miedo y te giras, te das la vuelta, pues se evita el conflicto y la batalla que no se ha librado es la mejor batalla de todas, ¿no? Entonces así es como funcionan estos animales. Entonces empiezo a ver que en ese camino mío, si yo no era capaz de vencer mis miedos con las abejas, pues era incapaz que yo pudiese ser un asociado válido para esas comunidades, ¿no? El poder trabajar con ellas y aportarles algo para poderles ellas luego recompensarme a mí. Entonces esto pues lo fuimos estructurando con una excompañera y fuimos haciendo pequeñas intervenciones pues con las abejas como aliadas, en un principio para vencer el miedo, y luego después ellas mismas, las mismas abejas, cuando en el momento que tú has vencido el miedo de entrar dentro de una colmena de estas, hola bonita, cuando entras dentro de una colmena es el momento que tú empiezas a ver todo lo que hay dentro, que es la miel, el polen, estímulos visuales, olfativos, degustativos, estímulos de 1000 tipos que nos llevan a unos niveles de recompensas emocionales y sensoriales vastísimos, ¿no? De hecho, la miel ha sido el único endulcorante natural que ha tenido la humanidad durante muchísimos años en según qué partes del planeta, ¿no? Entonces, claro, lo dulce es una de las recompensas más magnas que hay, ¿no? Si te portas bien, te doy un caramelito, ¿no? Siempre has vivido la recompensa del dulce. Entonces, claro, los humanos, otra cosa que he visto en mí en estos años es que siempre que buscamos vencer algún conflicto o vencer algún problema, siempre buscamos una recompensa, y esa recompensa es la que hace que nos ancle en pues este proceso que he seguido me ha llevado a un puerto, he recogido recompensa y ha anclado en mí esa actitud, ¿no? Y entonces pues he visto que las abejas me han servido a mí y le han servido a gente, que yo sin proponérmelo, gente que me ha acompañado a las abejas, pues he visto cómo iban teniendo esas reacciones, y el que se atrevía pues recogía unas recompensas vastísimas, ¿no? Para ellos mismos. A mí me ha servido de balance personal mío, porque yo soy una persona que tengo un carácter bastante arrollador, de alguna manera, y que si no lo ecualizo bien, pues puede llegar a afectarme en mis relaciones sociales y en mis relaciones emocionales también. Entonces las abejas me han enseñado, han sido unas maestras a la hora de mostrarme mi propio comportamiento, ¿no? De cómo yo me acerco a una colmena, mi actitud que tengo yo con una colmena, pues siempre cada acción tiene una reacción pareja que es equivalente a la presión que yo he ejercido, ¿no? Entonces, primero eso, de saber que antes de llegar a una colmena pues yo tenía que llegar tranquilo y humilde, sobre todo humilde, y después de empezar a entender, porque una colmena no es más que una comunidad de 40.000 individuas, porque son todas hembras, excepto los machos que para no tienen ni la misma cantidad de información genética que ellas, tienen solamente la mitad, o la única, y son residuales de alguna manera. Entonces el peso grande cae dentro de la feminidad. Entonces la feminidad entra, una de sus grandes herramientas es el dominio, el control que tienen sobre las emociones. De hecho, las colmenas de abejas es un individuo totalmente emocional. El animal social, que es toda la colmena, es un animal que se mueve a través de emociones, pero unas emociones que están totalmente calibradas y totalmente equilibradas y ecualizadas con el medio en el que sobreviven, porque si no fuese ecualizado, pues no les permitiría sobrevivir. Me explico. Cuando una colonia de abejas, no te me metas a la boca,
Cuando una colonia de abejas siente que entra mucho alimento que viene del exterior, la colmena empieza a crecer mucho, entonces a las abejas les entra la fiebre del enjambrazón. Esa fiebre cuando entra llega un momento cuando no la puedes parar, enjambra y enjambra. Entonces los apicultores nos volvemos locos muchas veces para frenar ese enjambrazón y evitar perder abejas, más si te lo paras a mirar de una manera de las posibilidades que ofrece esa actitud y esa emocionalidad, ves que para un enjambre de abejas salir una 10.000, 20.000 abejas de una colmena con una madre y pararse en un árbol es el momento en que están más vendidas, están más desprotegidas y es el momento en que pueden sufrir la más grande de las catástrofes, que las maten. Entonces, para atreverte a hacer una locura como esta, pues tienes que tener una emoción muy fuerte que te empuje y que te lleve a hacer esa acción, ¿no? Y esa acción es la que permite que las colmenas sobrevivan, porque es el método de multiplicación de las abejas, ¿no? Cada primavera hacen nuevas madres y la madre vieja la expulsan, acompañada de la comunidad, lo que llamamos enjambre, etc. Entonces este viaje que hace este enjambre, que es un viaje que es épico, bueno, ya parecía algo de la mitología griega casi incluso, pues es debido a que ellas han entrado en un estado emocional súper potente que las hace volverse, digamos, irreflexivas y ya me voy, y ¡fum!, se han ido. Entonces, claro, esa emocionalidad es la que les permite a las abejas y les ha permitido, dentro de este contexto animal social de 40.000 individuos viviendo conjuntamente, de sintonizar toda esa emocionalidad y eso les ha permitido sobrevivir. Entonces, yo he visto en muchos casos cómo las lunas afectan a las abejas, cómo los solsticios afectan a las abejas. Ahora últimamente, y gracias a un socio de Apis urbis, pues el Pere Carpena, también he descubierto bastante cómo afecta a todos los nodos lunares, las constelaciones de fuego, lo que llaman la biodinámica. Y es bestial, porque en el momento que tomas conciencia de qué pasa por arriba, y abres colmenas y vas abriendo la misma colmena en diferentes momentos, vas viendo que esa colmena va cambiando de actitud y de comportamiento dependiendo en qué fase astrològica o lunar estemos passant. Sobre la feminitat, a veure, jo sóc un fill del baby boom, vaig néixer al 73 i vaig tindre l'educació que vaig tindre, fills immigrants, amb la conjuntura de l'època, i bueno, pues jo no soy un estandarte del feminismo, dit d'alguna manera, no? Perquè venia d'uns patrons i d'unes ensenyances i d'un model de vida. I les abelles, d'alguna manera, m'estan ensenyant moltíssim a com ser jo en un món femení, també, d'alguna manera. En el sentit d'aprendre, de respectar-les, de conèixer-ho i sobretot de descobrir el que en mi és femení també, no? Aquella rauja, aquests moments de locura, d'acceptació d'aquesta emocionalitat, d'acceptació des del punt de vista que és un empoderament també per mi, no? No ha de ser, no trenca cap poder masculino que tenga el connectar i deixar anar aquesta emotivitat. Jo he plorat per caixes d'abelles moltes vegades, quan he arribat als Arnars i me les he trobat mortes per fets que jo podia haver corregit o per situacions que em generaven impotència, com morts per insecticides, doncs jo m'he fotut farts de plorar amb les abelles, i m'ho he permès, no? I això potser fa 20 anys no m'ho hagués permès igual, també, no? Això d'una banda, en acabat d'acceptar també l'influx de tots els processos naturals, de la pressió atmosfèrica, quan baixa la pressió, que ve una tormenta, doncs un se sent d'una manera, quan arriba l'agost, que no dormim i sentim plens d'energia, acceptar-ho també i disfrutar-ho, no? I llavors que sigui alguna cosa que se converteix en una eina personal teva, no? I sobretot, un aspecte que en aquesta vida crec que cal potenciar molt, moltíssim, i en el qual intento cada dia anar-me fixant, que és la responsabilitat que tenim nosaltres amb el medi amb el que vivim, perquè estem interconnectats. No perquè sea chachi o sea cool ser eco, o ser vegano, o ser biòlogo, no, simplement perquè és que qualsevol acció que jo faig amb el medi que jo visco té una repercussió no només per mi, sinó en tot el medi que jo comparteixo. Les abelles són totalment conscients d'això, qualsevol acció, cadascuna de les abelles és totalment conscient de la seva responsabilitat i de la vinculació que té amb les seves germanes. I això els porta a viure en una realitat que jo admiro i cobejo, que és que les abelles el 80 o el 90% de la seva vida se'l passen no fent res. Una paraula que a mi m'encanta, que és medrar, com fan les vaques. Les vaques estan al mig del prat i quan tenen gana acoten el cap, mengen herba, quan tenen ganes de fer-se un pet, se foten un pet, quan tenen ganes d'aigua es belluguen 3 metres, van estar al riu i beuen aigua. I és la seva màxima preocupació.
Llavors, si tinguessin una ment abstracta, doncs serien grans filòsofes, no? Perquè tindrien molt de temps per a saber. En el món de les vaques igual són unes grans filòsofes però no les entenem. Llavors crec que la natura ens ensenya realment això, no? El gran error de la humanitat, que des del punt de la individualització doncs ens porta a haver de fer esforços tremendos simplement per sobreviure com a individu. I que aquest individu, si reconfigura la seva visió pròpia que té d'individu dins d'un sistema, d'una xarxa, doncs arriba un moment en què l'esforç que necessita per viure és menys, molt menys, perquè hi ha molts esforços que poden ser compartits i transversals, o perquè ens podem sentir també beneficiats d'altres esforços d'altres persones, i en el moment en què hi ha una equitat, allò que diuen els incas de l'AINI, de l'intercanvi, no? Jo tomo i per tant entrego automàticament, que les abelles ho fan. Per exemple, hi ha un fet que és bestial amb les flors, en el que les abelles de la mel, l'Apis mellifera, es fidelitzen amb un tipus de flor. És a dir, si una de les abelles investigadores descobreix un camp de romer que garantitza un abastiment de nèctar per uns quants dies, torna cap a la caixa, els indica l'adreça a les seves germanes d'on està aquest camp de romer, i aquestes abelles, a partir de llavors, només aniran al romer, perquè els indica on està i quin tipus de flor han d'agafar. Clar, això afavoreix que el romer hagi prioritzat relacionar-se amb abelles i hagi creat la forma de la seva flor exactament per acollir les abelles. M'explico? Tothom s'ha sortit beneficiat d'això, perquè les abelles garantitzen una pol·linització creuada, o sigui, el pol·len que cada flor rep serà el pol·len d'una altra planta, no de la seva pròpia. Doncs aquesta especialització i aquesta responsabilitat de les abelles els ha proporcionat que avui en dia l'abella de la mel és un dels pol·linitzadors principals. No l'únic, perquè amb això també hi ha bastanta desinformació, que això si vols ara hi parlem, però sí una de les més especialitzades i les més potents. I tant és així que per fer un quilo de mel, no sé quants milions de flors han de visitar en un dia, no sé si són 4 milions de flors en un dia o tombants i això, i una caixa d'abelles com aquesta a la primavera pot arribar a entrar fins a 2 quilos de mel cada dia. O sigui, és una mà de treball del copón. I tot això tenint en compte que aquestes abelles la major part del temps no estan preocupadíssimes a treballar. Sí que també és molt curiós, és que les abelles, igual que nosaltres neixem, tenim una petita època d'infància en la qual puguem disfrutar una miqueta, en cap temps ens entestem en una formació per a supervivència en un medi i en una societat, ens passem tota la vida treballant i en cap quan ens jubilem és quan en teoria tenim el temps per a dedicar-nos a créixer com a persones o a les nostres passions. Amb les abelles és al revés, les abelles estan des de petitetes fent petites actuacions dins de la caixa i no és fins a l'última època de la seva vida en què surten a treballar com a boges a pecorejar. Són les abelles més jaies a partir dels 20 dies aproximadament que surten al camp i llavors tenen aquesta activitat frenètica que nosaltres hem entès com que les abelles laborioses i treballadores. Però clar, ha sigut a la final de la seva vida. De fet, l'abella mor per excés de treball, mor per el que se'n diu un estrès oxidatiu, que treballen tant, han deixat de menjar proteïnes, només mengen sucres, només mengen mel, i llavors això provoca que el seu cos tingui un estrès oxidatiu que les acaba matant. I elles, pues això, que ja se llancen a treballar ja quan han de morir, com diu, ja me reviento trabajando, fas l'última aportació a la comunitat i a partir de llavors ja he quedat en pau amb tot això. Clar, això a mi em fa plantejar moltes coses, no? De dir, a veure, no estem fent el pallús, no? Perquè ara, en l'època en què estem amb el màxim potencial personal, que és quan podríem desenvolupar els nostres projectes, els nostres somnis, les nostres locures personals, tenim l'obligació de complir amb una fiscalitat, tenim l'obligació de complir amb una economia, de complir amb un sistema imposat que ens obliga a pagar el llum, la hipoteca, els crèdits, el no sé què, i al cap i a la fi ens tornem impotents, no som propietaris de la nostra vida, és el Banc Inter o és la Caixa de Pensions o és i no som nosaltres mateixos. Llavors les abelles ho fan diferent, tota la vida fan el que volen i al final de la seva vida és quan li retornen a la comunitat tot allò que han rebut. Jo ho trobo genial, aquest aspecte m'agrada molt. I a més ho fan amb passió, perquè les abelles està demostrat que cadascuna d'elles no està obligada a res, elles fan bàsicament allò que més els agrada. La que li agrada anar a buscar aigua es dedica a buscar aigua, la que es dedica a buscar pol·len és perquè li agrada anar a buscar pol·len, la que es dedica a investigar nous camps és perquè li agrada investigar. I tot i això, viuen en aquesta comunitat tan gran que resulta que és perfecta i l'Arna, la comunitat d'abelles,
o l'animal social arriba a vestir-se sempre de les seves necessitats en qualsevol moment, no? Aquests mecanismes subtils, emocionals, feromonals, que elles van comunicant, resulta que l'abella sempre aprofita al màxim el potencial que ofereix el seu medi i al mateix temps retornar amb aquest medi tota aquesta abundància que els arriba. Per mi això és locura màxima. Llavors no és qüestió de ser més treballador o ser menys treballador, és qüestió d'efectivitat. És l'efectivitat. I les abelles a mi me fan veure que l'efectivitat ve des d'un punt de treball comunitari en el qual hi ha una empatia total i absoluta o condicionada per les feromones o condicionada per el seu funcionament i la seva cognició, doncs hi ha una empatia total amb les necessitats de l'arna. I llavors això acaba fent que qualsevol acció de les abelles doncs, és el principi d'entropia, no? Mínim gasto d'energia, màxima producció, màxima recompensa. Doncs elles ho aconsegueixen d'aquesta manera. No? Llavors això és el que facilita el poder medrar. Clar, si medres sense haver aconseguit aquests objectius, el que passa, no estàs medrant, estàs fent el dropo, d'alguna manera. Perquè les abelles són uns animals que cobreixen diferents nichos ecològics a la natura. Aquí podríem estar parlant, tu em parles d'insectes, vale, perfecte. El que passa és que les abelles tenen dos comportaments. A nivell individual se comporten com insectes, però a nivell de grup se comporten com a mamífers. De fet, ara hi ha hagut estudis que han demostrat que algunes formigues i algunes abelles inclús quan hi ha batalles, hi ha problemes, en acabat les abelles afectades o ferides són ateses per les altres germanes. O sigui, el tema de gregari, de tribu, de manada, és tothom, jo pel que he entès i he estudiat a la biologia, és sempre una atribució mamífera o d'animal superior. No? Clar, aquests animals d'alguna manera ja funcionen. El punt indiscutiblement que apunta cap a això és el fet que aquesta caixa d'abelles, cadascuna d'aquestes abelles és un animal de sang freda i per sota de 12 graus no podria volar, moriria. En canvi, aquí dins d'aquesta caixa, al centre d'aquesta caixa, ara mateix hi ha 35 graus, justos. 35 graus. Llavors, clar, 35 graus és el que tenim els mamífers a dins la pell, també. És una temperatura estable que, a més mantenen hivern i estiu. Aquesta caixa aquí estarà el dia 10 de gener o el dia 20 de febrer, aquí estarem a les 2 de la matinada o a les 4 de la matinada estarem a 5 graus sota zero i a dins de la caixa hi haurà 32-35 graus de temperatura. Mantenen la temperatura. Clar, això és un comportament que és mamífer. Clar, això és com un apropament a nivell de les realitats que habitem. És important, crec jo, per crear ponts d'empatia amb qualsevol individu, sigui humà, estar amb aquesta pedra, que és el fet que tu puguis entendre el context i la realitat que aquest individu o aquest ésser habita, i les realitats que l'afecten i amb els quals ell intervé en aquesta realitat. Clar, si comencem a connectar amb aquests plànols, podem començar a empatitzar amb aquest individu. No? Llavors, clar, les abelles tenen aquest punt que estan com entre dos aigües, o sigui, estan jugant al joc dels insectes i al joc de la botànica, perquè es relacionen, elles empatitzen amb les plantes i es relacionen. Hi ha un fet que és molt curiós, que és les abelles per estalviar temps, ja que han de viatjar per tantes flors, en el moment que les abelles estan visitant les flors, les abelles es polaritzen, al volar es polaritzen, perden electrons i es polaritzen en positiu, que tenen càrrega positiva. Les plantes no, les plantes tenen càrrega negativa, perquè tenen totes tom a terra. Llavors, una planta que ha estat pol·linitzada per una altra abella s'ha compensat aquesta polaritat i llavors no hi ha una diferència de potencial o no és tan bèstia entre l'abella i la flor. Llavors l'abella quan s'apropa no nota aquella tensió de l'electricitat estàtica i no es para, perquè ja ha estat descarregada. Allà hi ha una comunicació entre espècies, entre un ésser inanimat com les plantes i un ésser animat com les abelles. Aquí ja hi ha una empatia interespècie. Llavors aquests animals ja porten molt de temps ja creant camins de comunicació. És un animal que no lluita per aconseguir el que necessita. Ella no lluita per aconseguir el nèctar, al revés, col·labora i estimula, perquè a més amb els copets, amb la polarització aquesta que fa, amb aquesta electrificació, el que està fent és estar ajudant a la planta a pujar més saba cap a dalt, a bellugar més, a generar més nèctar. M'explico? Es crea tota una sinergia en la qual tothom surt beneficiat i per això les plantes més evolucionades s'han tornat entomòfiles, perquè tenen un gast d'energia molt més baix. Aquí tenim, per exemple, un munt de xipresos o un munt de pins, que els pins són anemòfils, es pol·linitzen pel vent, i llavors per poder pol·linitzar els arbres que tenen al costat necessiten generar tones i tones i tones de pol·len que se l'emporti el vent i el que tingui la punyetera sort de connectar amb el gameto femení de l'altra planta, doncs ha triomfat. Però la resta se queda allí, els tolls, tots els tolls plens de pol·len groc. En canvi, les plantes que són entomòfiles, doncs la quantitat de pol·len que produeixen és molt petita però molt rica en proteïna.
I llavors, clar, l'abella doncs, lluitarà per això. Ara m'explicava el pastor que les ovelles, les cabres, a la primavera, si les deixes, el primer que es mengen són les flors. Les flors per què? Perquè tenen les flors entomòfiles que han creat vincles amb els insectes i que estan creant un pol·len que té molta proteïna. Les plantes anemòfiles no són tan visitades per les cabres. Aquí hi ha una diferenciació, però clar, la cabra està depredant aquesta flor. L'abella no, està potenciant que n'hi hagi més. Ne treu profit d'això i encara en genera més. Clar, és un cas molt curiós i sembla inclús com si hi hagués una intel·ligència molt evolucionada i molt dins d'un insecte, però molt evolucionada, no? Però, per exemple, tinc un bon amic aquí al Perelló, que aquest home té 3.000 caixes d'abelles. Aquest home és un home que s'estima les abelles, bueno, tant com de la família, ni més ni menys. I aquest home va aprofitar una oportunitat de créixer socialment fa uns anys, fa unes dècades, i va començar a augmentar el nombre de caixes, va començar a comprar-se més camions, va començar a comprar-se més 4x4, a contractar més apicultors, a contractar secretàries, agents de comerç exterior. M'explico perquè va començar a créixer la producció, les naus, la relació amb els bancs cada vegada més dependent, perquè crèdits, línies de, com es diu això, línies de crèdit també de... I clar, aquest home, al final, li ha vingut tanta feina per altres bandes que resulta que no toca abelles. I a vegades, xerrant ell i jo en moments que m'està dient moments de tranquil·litat i tal, i el tio se li ficava cara de tristor, no? De dir, mare, a mi el que m'agrada són les abelles. I de fet, jo ara quan me jubili, perquè li queden pocs anyets, potser li queden 4 o 5 anys, el tio m'ho diu, jo em quedaré amb 200 caixes de dans i en ecològic. I em dedicaré només a aquestes caixes, t'explico, i ja deixarà tindre aquesta ansietat i aquest neguit de que mantenir les caixes vives, alimentar-les, ficar-li suplements proteics, ficar-li sucres, fer apicultura especulativa, d'alimentar-les molt abans que vingui la floració perquè hi hagi molta població d'abelles per recollir més mel, però aquestes abelles tenen una qualitat menor perquè s'han alimentat amb... M'explico, es creen uns mecanismes molt sofisticats. A mi, jo vaig començar... Jo he tingut la sort d'aprendre l'apicultura a nivell de jaios, i jaios aquí de les muntanyes de Prades, del Priorat, vaig treballar amb el Jaume Ros, amb l'Andreu de Reus, amb el Juan Luis, amb aquest d'Ulldemolins, el Noguer, ara no recordo com es diu, bueno, amb el Sancho, de Cabassers. Llavors jo he treballat amb apicultors jaios, no? Els jaios són molt cafres, de fet, una anècdota d'un apicultor X, que el tio plantava cannabis, plantava marihuana al final de l'Arnà, perquè un lloc inaccessible que només hi podies arribar per l'Arnà, i quan arribava al setembre-octubre, l'època de collita, cada matí passava per les caixes i els hi fotia patades a totes les caixes per encabronar-les. Clar, això és una visió de l'apicultura que jo avui en dia no la faria perquè no passo de fer-los passar aquest tràngol a les abelles, però és la mentalitat d'ells. Però al mateix temps aquesta gent tenia un respecte per les abelles i una estima en què aquestes abelles eren família seva. Igual que al seu fill li podien fotre una bufa quan es portava malament i avui en dia diries no maltractis els nens, doncs era la seva cultura. Llavors jo he après d'ells també aquest respecte per la familiaritat. No, aquestes abelles és la meva família. De fet, hi ha tradicions que són superantigues, no se sap d'on ve, que és quan mor un apicultor, els apicultors que coneixien aquest home van a les abelles d'aquest home o aquesta dona i li donen la notícia a les abelles. O una tradició que m'agrada molt de mantenir és el dia 21 de desembre, que és el dia en què la foscor és vençuda i comença a allargar-se els dies una altra vegada, doncs vas a les abelles a comunicar-los que la foscor ha sigut vençuda, no? I això és preciós, tio. Llavors, clar, es crea un vincle en què elles mateixes ja ho demostren, aquest vincle, no? És el que estem dient. Mireu aquestes abelles. Veus? Estic passant la mà per davant d'elles i aquestes abelles no és que... A mi no m'hi idolatren, ni mucho menos, ni vull que ho facin mai, no? Però ja em tenen el respecte, saben que existeixo. I clar, moltes vegades els humans busquem també això, busquem l'atenció dels altres, no? Que algú ens reconegui com a individu, que sàpigues, hòstia, Àlex, jo sé que existes. M'explico? Això ja és un reconeixement. Doncs les abelles en aquest sentit ens reconeixen. Llavors, reconèixer les abelles és molt fàcil, perquè entres en aquest joc que no saps com, és com allò de la guineu i el principito, saps? Cada dia vendràs i jo t'esperaré i cada dia tindré més ganes que llegues. Doncs amb les abelles ens passa alguna mica. Jo no sé com pensen elles, Algun dia m'agradaria que m'ho expliquessin, perquè potser és molt curiós i segurament ens prenem una decepció molt gran. Però per mi té aquest punt de romanticisme, no? De saber que les abelles saben de mi i per exemple, doncs aquestes abelletes aquí, doncs el que dic, han estat molt de temps a casa i cada vegada que s'obria la caixa era per fer-los un regalet. Que agafava un eixam, tenia un tros de bresca que em sobrava, doncs aixecava la tapa i els hi posava un trosset de bresca fresca d'un altre eixam sa a dins de la caixa perquè elles mengessin. Doncs aquestes abelles tenen sintonitzat, saben que cada vegada que obro la tapa doncs els hi cau un regal.
o que una vegada al dia, 2 vegades al dia, doncs vindrà un tio barbut al costat d'elles, se sentarà al costat d'elles, es farà un cigarro, xerrarà amb elles o se les mirarà i quan marxi aquest senyor no haurà passat res. I llavors, clar, què sé jo de lo sutil, no? No tinc ni idea, però elles sí que saben. I clar, i sembla que ho demostrin. I llavors, pues, no sé, els agafes carinyo. I clar, hi entra també la responsabilitat, en el moment que tu entres en un ascendent, tu entres també dins un rol, en certa manera, de salvador, no? Perquè si veus que tu has entrat com a verdugo, facilitant l'entrada de la barroa, facilitant de posar les caixes d'abelles en lloc on es fan tractaments fitosanitaris, no ficant-los-hi aigua quan els necessiten, no fent tractaments contra la barroa, saps? I arriba un moment que agafes una posició també de salvador, llavors quan es moren també te ves ahí com un verdugo també, ¿no? Y allá pues te duele, ¿no? Bueno, no sé, igual ahí tengo mi propio crecimiento, però fa mal veure que alguna caixa d'abelles et mòriga i fa mal. Seria un músic de carrer mort de gana, segurament. No sé. O mariner. Mariner. M'agraden les feines. De fet, hi ha una vinculació molt gran entre la mar i les abelles. De fet, el meu mestre era mariner, abans de ser apicultor. Perquè són els terrenys en els que no hi ha jefes, és la gent lliure. Els que estan més exposats, no? Però són la gent lliure. I suposo que això, a les meves ànsies de llibertat m'haguessin portat a ser mariner o ser un capdaire, un trobador, o alguna me n'hagués pescat, però bueno, segurament no seria tan feliç com ara, això està clar. Sí, he somiat amb abelles. Per exemple? Un que recordo ara bastant vívid és un que estava al meu poble, Vila-seca, el meu poble on vaig néixer i viure fins als 19 anys, i estava veient el poble tal com era quan jo tenia 8 o 10 anys, molt vívid, i anava veient eixams d'abelles en puestos determinats del poble. Hi eren unes abelles molt grogues i molt negres, molt lluminoses, molt boniquetes i molt petites, també. I això va ser un dels somnis que, a més, doncs a mi em passa amb els somnis a vegades que depèn de quina llum tinguin, doncs són somnis de, bueno, mira, soc conscient de fer limpieza, i hi ha altres com que m'arriben missatges, no? Ja m'ha passat diverses vegades, de somiar en una muntanya abans d'anar-hi a viure, no? De no conèixer la muntanya, o en un poble, somiar amb aquest poble, amb detallets del poble, i acabar d'anar a viure en aquest poble i trobar-te que veies allò, no? I amb les abelles, somnis així, també, clar, jo crec que és molt important amb el somni el context, en el que un està passant, no? O la pregunta que s'ha fet un, i no sóc conscient. Això m'hauria de fer un llibre de somnis i anar-lo mirant, perquè, clar, té una disciplina això, el somni, també, no? Però sí, el que sí que sé és que amb un treball una vegada que vaig fer de búsqueda del... Bueno, se'n diu recuperació de l'ànima, bueno, una història molt interessant i molt personal. El meu animal totemímic era una abella. Estava ahí, ella toda poderosa, allà mostrant-me una abella reina, una abella mare. Perdó, puc explicar-ho de l'abella mare? Hi ha un fet que em trenca el cap a mi, que fora un canvi de paradigma molt important, que m'agradaria recolzar fins a l'últim moment, que és el fet de canviar el nom de la reina. Que trobo que és un anacronisme que en ple-segle XXI encara li seguim dient reina. De fet... Per què se li diu reina? D'on surt això? Bueno, perquè fins al segle XVIII o així es pensaven que era un rei. Clar, vivia en una societat totalment patriarcal i aristocràtica, i deien que era un rei, havia de ser un rei, perquè si manava tant i si allò tan perfecte i sortien coses tan bones i tal, doncs havia de ser un home que estigués al davant de tot això i dient, no, tu, no, saps? Llavors hi va haver una persona, que a més va ser un espanyol, que va descobrir que aquell rei posava ous. Clar, allò ja no era digne de mascles, i llavors li va canviar el nom i va deixar l'aristocràcia i va dissimular una mica el patriarcat, i li va dir reina. Més els que treballem amb abelles, una cosa que discernim fàcilment és que l'abella mare no té una influència, la seva voluntat no té influència directa sobre les accions de les obreres, ni molt menys, és més aviat al revés. És el poble qui determina quan la mare menja, què és el que menja, quina quantitat menja, quan se queda a la caixa, quan marxa de la caixa, o quan inclús, quan la mare no s'està comportant amb la prou obediència o coherència amb el conjunt, les abelles la maten i la canvien per una de nova. Per tant, no té aquest ascendent que se li atribueix a un rei, que a més és un ascendent irreal, no està sostingut amb cap base biològica que ens faci sobreviure millor. I em sembla que a aquestes alçades del partit ja ho tenim bastant clar, això.
Llavors, clar, voler-les identificar encara amb aquest concepte, pues, me sembla que són ganes de perdre el temps. Ja, jo proposo encarecidament de renombrar-les i dir-los mares, perquè és realment el seu poder, i Déu-n'hi-do, perquè aquests bitxets viuen 5 anys, o fins a 5 anys, i poden arribar a tindre al llarg de la seva vida més de 5 milions de fills i filles. Llavors, això és un superpoder, no? Tindre 5 milions de descendents d'elita. I a més que tenen capacitats de superpoderes, com per exemple que a l'ou que ha de néixer femella li proporcionen un espermatozoo. O sigui, ha de tenir una consciència del seu cos que li té tot el millor yogi del món, no? I en canvi l'ou que ha de ser buot, doncs passa, però no li deixa anar esperma, no? Llavors tindre aquesta consciència, és bestial. I han acabat, doncs, que a més és un tipus de lideratge que és molt interessant, perquè és un lideratge per presència, simplement. Simplement ser i estar present ja dona aquest lideratge. De fet, hi ha molta... Rudolf Steiner ja sostenia que les mares són éssers solars. Són éssers solars perquè ja inclús la cèl·lula de les mares són rodonides i ell deia que en una caixa d'abelles, quan hi ha les realeres, és molt difícil veure abelles a la zona on hi ha les realeres perquè les realeres emeten una llum dins de la foscor que és massa intensa per les abelles i les abelles intenten allunyar-se d'aquesta llum. I llavors, clar, el sol bàsicament és això, el sol no influeix amb la seva, perquè inclús quan hi ha sol o no hi ha sol no és culpa d'elles, perquè hi ha els núvols pel davant, els núvols de sorra. És simplement una presència immutable que manté la vida o alimenta o compensa la vida des d'un altre pol, m'explico? Alimenta l'altra part de la dualitat. Doncs és com si les mares sostinguessin això també, no? És una presència inherent, permanent, constant, que en el moment que baixa la seva presència, la seva influència amb la seva presència, perquè li baixa la feromona mandibular perquè es fa massatjar ja, o per qualsevol altra cosa, doncs les mateixes abelles agafen, la liquiden i en fan una nova. Llavors, és molt interessant aquest sistema de... no lideratge, perquè no és lideratge, però sí, bueno, com de pal de paller, no? Diguem, o com axis mundi, no? Hi ha un fet geomètric molt interessant, que és el fet de l'estructura de les abelles, un hexàgon d'una cel·la, l'estructura bàsica, aquesta arquitectura, és exactament la mateixa arquitectura en què es construeixen els quartzos. Quarzo, el silicato, una de les pedres més abundants del planeta Terra després del ferro. El silicat és la substància més abundant que hi ha. I a més una substància, un material que té unes particularitats energètiques molt poderoses, no? Per exemple, els rellotges, tots porten, o gran part d'ells porten un trosset de quartz en el qual s'està mesurant quantes vegades vibra per segon i això et dona un factor de temps. Perquè el temps és algo molt abstracte, també necessites buscar algun referent que te lo dé. O inclús els làsers estan energies concentrades a través d'un cristall que concentra l'energia en un punt, a molta intensitat. Llavors, clar, el quartz és algo molt terrenal, és molt de terra, però és terrenal, però és algo que puja l'energia, no? Inclús els esotèrics diuen que hi ha quartzos enormes com a catedrals enterrats en punts de la Terra que equilibren l'energia tel·lúrica, l'energia holística de la Terra, no? No ho sé, parlem d'enemics de les abelles, l'avispa velutina, que surt per la televisió i clar, s'ha fet molt famosa. Fitosanitaris, ningú no en vol parlar, però és la que ens dona pel sac. Canvi climàtic, també estem nosaltres detrás, molt afectats. Però hi ha un altre factor amb l'apicultura, amb la vida de les abelles, que és un dels grans factors. De fet, tu i jo això hem parlat, però ara per expressar-ho i mostrar-ho és molt bàsic. Per exemple, un dels grans enemics que tenim a les abelles és la varroa, aquest paràsit que va arribar d'una abella asiàtica. Doncs aquesta abella asiàtica ha conviscut amb aquest paràsit per milers i milers i milers d'anys des del punt i moment que aquest paràsit només afectava el buot. El buot es diferencia de l'obrera pel tamany de la cel·la. En el moment que els humans vam començar a extendre la pràctica de l'apicultura intensiva amb quadres mòbils, vam sobredimensionar el tamany de cel·la. Doncs això va permetre que la varroa s'equivoqués i es pensés que tota la larva d'obrera era de buot. Llavors ho afecta tot. En lloc de limitar-se al buot, ho afecta tot. Llavors, clar, això fa que les abelles es debilitin, que tinguin malalties associades. Clar, aquí detrás estem els homes també. En molts aspectes, doncs, l'apicultor és... De fet, nosaltres tenim un Arnach i un amic que tu ho has conegut,
que l'home aquest fa molts anys, segons ja tinc entès 20 anys, que té les abelles sense tractar-les i té uns índexs de mortandats molt similars amb altres apicultors que les estan cuidant i les estan tractant. Llavors aquí la figura de l'apicultor què fa? Aporta o resta? Llavors, clar, l'apicultura com a gran massa avui en dia, jo per això m'agrada desvincular-me i dir-me pastor d'abelles, perquè no em vull acabar de creure aquesta realitat, no vull entrar dins d'aquest context. No? Jo la puc cagar també, ja l'he cagat i la cago i seguiré cagant-la, però no em vull vincular amb aquest nom, no? Amb aquesta energia assentada amb aquest nom d'apicultura. No? Quina sortida li veig? Bueno, d'un començament que si per sobreviure amb aquest medi que vivim nosaltres avui en dia, la mel s'hauria de posar a tombants de 500 euros al quilo de mel. De fet, hi ha unes matemàtiques molt curioses amb el món de les abelles que diu que si paguéssim a l'apicultor el cost real que té a un quilo de mel comptant les hores que fan les abelles per fer un quilo de mel, el sou mínim interprofessional, un quilo de mel costaria 192.000 euros. Llavors, això que està passant a Espanya, de pagar el quilo de mel a 3 euros, o als sud-americans que els hi peguen €1,5 el quilo, doncs això fa que es potenciï aquesta necessitat de sobreexplotació de les abelles per poder sobreviure com a humans dins d'aquest medi en el que estem vivint. Si aquesta mel es pagués a 500 euros al quilo, que ja n'hi ha que es paguen aquests preus, l'apicultura es convertiria en algo molt exclusiu, es convertiria en algo sublime, se li donaria el valor energètic que té l'abella i l'apicultura, i els apicultors no hauríem de desvirtuar tant les abelles i podríem entrar a treballar d'una manera molt més acurada. De punt i moment que tu podies tindre 100 o 200 caixes i potser cada any trauries mel només de 15 caixes. I llavors en aquesta mel tu ja podries mirar de sobreviure. Jo, en el meu cas personal, el que intento fer és diversificar al màxim quines són les fonts d'ingressos que jo tinc a partir de l'apicultura, sobretot basat en el coneixement. De jo investigar, mastegar tot el coneixement que jo puc sobre les abelles, sintetitzar-ho i a partir d'aquí aportar aquesta informació i a base d'aquesta informació correspongui amb una retribució econòmica. O, per exemple, un camp que m'ha encantat i que porto molts anys treballant, que és el rescat d'eixams d'abelles a les ciutats, a les cases, en edificis antics. Aquí a les Muralles de Tarragona hi he actuat alguna vegada. Perquè això a mi m'ofereix poder treure un eixam d'abelles que en contacte amb els humans corre molt perill de ser insecticiat. Estudiar com les abelles s'adapten, quan elles tenen plena llibertat per estirar el puesto i per desenvolupar-se, com nassos se desenvolupen i ho porten a terme. Me proporciona molta genètica apícola nova per als meus arnars i que em permet d'anar aprenent. A més, clar, jo haig de facilitar la transició des de l'eixam salvatge a un eixam domesticat, d'alguna manera, de ficat dins una caixa. Llavors, veient com s'adapten o no s'adapten les abelles amb aquesta transició, doncs puc veure també quins errors hi ha amb les tècniques que nosaltres fem servir. M'explico? Sí, sortiran perquè no hi han entrat. Hi ha una part de les abelles que estan dins d'aquesta crisi. El que passa que, a veure, hi ha abelles a Bulgària, a Romania, a Marroc, a Kuala Lumpur, a 1.000 llocs del planeta que no han conegut humans des de mai a la vida. Milers de generacions darrere no han estat mai en mans humans d'apicultors i aquestes abelles s'estan adaptant al que ve. S'estan adaptant. Tenim la prova, inclús una serendípia molt xunga o molt curiosa, que és l'abella africanitzada americana, que resulta començament que era el gran problema de l'apicultura a Sud-amèrica i ara és la que els està salvant la pell. Perquè l'abella africanitzada ni té varroa, ni té loque, i produeix igual o més que una abella europea, una ligústica o una ibèrica, però no té problemes. Llavors, clar, les abelles ja estan adaptant-se. A França hi ha diferents comunitats detectades d'abelles salvatges que estan sobrevivint en tot aquest gran cataclisme del canvi climàtic i la varroa, estan sobrevivint i justament són abelles salvatges. Jo m'ho trobo amb els eixams salvatges. Jo he recollit eixams d'abelles a pobles i a cases d'aquí de la zona, en alguns casos que portaven constantment al mateix lloc, constantment més de 15 i 20 anys. 20 anys, un eixam d'abelles, el 2018 o el 2015, que vaig estar a la Torre d'en Barra a la plaça dels Bars, i la gent del poble portaven tota la vida, des que tenien ús de consciència, hi havia un edifici que on respiré de dalt, i hi havia un eixam d'abelles des de fa molts anys. I me van trucar els propietaris de l'edifici en el moment que van voler fer reformes a l'edifici perquè els paletes no s'hi podien acostar, però fins a aquell moment no havien molestat i no les havien volgut treure d'allà. Doncs aquestes abelles estaven saníssimes, saníssimes, saníssimes. Va ser ficar-les als meus arnars, a les meves caixes, i aquella caixa al cap de 2 anys va desaparèixer, es va morir.
Val? Llavors jo estic segur, quan la gent em diu és que si desapareixen les abelles els humans se'n van a la merda. Diu, bueno, els humans és molt probable que se'n vagin a la merda. Les abelles no, les abelles sobreviuran.